som en Raül Cintes, som natural de l'Or, visc a Es Castell, i divendres dia 8 de gener seré en el Centre Artístic per presentar-vos vostres dues de les aficions que han concluït, no? Que és la fotografia i la botànica. Espero que us agradi el que presentaré i que disfruteu amb jo.